Agrair a Lluís, a en Carles i a la Mila que hagin comptat amb mi i que hagin pensat en mi per fer aquesta petita presentació. La veritat és que com a regidora de l'Ajuntament de Blanes és un plaer, és un honor, és un privilegi poder acompanyar-vos en aquest acte perquè comparteixo tant la forma com el fons. La veritat és que quan hi ha iniciatives com aquesta, que a més venen de trajectòries en solvència com la vostra, com és la Galeria d'Art L'Arcada, doncs té un significat i un relleu prou important per l'Ajuntament i també pel municipi. Des de la Galeria, que tenim una trajectòria immensa de més de 30 anys d'història, que a més heu estat punta de llança i pioners en molts casos, oferint iniciatives diferents com les que tenim avui. No només heu anat programant al llarg d'aquests anys diferents artistes, diferents propostes gastronòmiques, culinàries, musicals, en definitiva culturals, sinó que també ho heu traslladat al municipi. Ho heu obert a la ciutadania, ho heu obert al poble i ho heu compartit amb Blanes. I a més, si no fos poc, també heu portat el nom de Blanes a altres llocs, com aquesta setmana, que ho heu portat a la Fira d'Art de Brussel·les, i ara em deien, anirem a Madrid, anirem a Berlín, per tant, que tenen aquestes ganes d'anar portant el nom de Blanes a diferents llocs del món. Aquesta triple acció, si m'ho permeteu dir així, per mi és una gestió cultural impecable. Deia una escriptora, que era la Montserrat Roig, que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. I certament ho és. Quan nosaltres ens emocionem amb una obra, reflexionem, pensem, doncs ens fem millors. Ens fem millors com a persona, individualment, i també col·lectivament, i per tant som millors com a societat, gràcies a l'art i gràcies a la cultura. Per tant, iniciatives com la vostra i també necessàriament iniciatives que hem de fer des de l'Ajuntament, des de les institucions, invertir en l'art i en la cultura és la millor garantia per fer una societat millor, més justa i més a l'alçada de les circumstàncies. Ara ho deia en Dani, tenim molt camí per recórrer encara en el món de la igualtat. Avui presenteu una exposició amb dones, a més no només amb les obres que hi ha aquí, sinó que a més també donarem altaveu a la Dolors Rossell, que també fa un altre tipus d'art i que també blanenca i que aviat podrà exposar en un altre lloc. Presenteu aquesta exposició amb una intenció clara, que és posar la igualtat al davant, posar la igualtat amb llum, taquígrafs, com a missatge. I encara és important i és necessari i és imprescindible que estiguem en aquesta lluita plegats, lluita en el millor sentit de la paraula. Per tant, avui només podem agrair-vos profundament no només la tasca que feu i les iniciatives que teniu, sinó també el missatge que llanceu. Ara fa pocs dies, ho deia en Carles, jo soc regidora d'Arxiu i Patrimoni però també d'Esports, i fa pocs dies, en una presentació d'un llibre d'en Jordi Toses, que és un blanenc, alpinista també internacionalment conegut, deia ell, jo quan escalo, diu, veig la paret, jo i el verb escalar, res més. Dic, doncs avui el que veiem és l'obra d'art, jo o nosaltres i el verb compartir. Perquè malgrat veure una obra és una acció potser íntima, no deixa de ser una acció també compartida amb tots vosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies, Carles, Lluís, Mila, evidentment, i tots els que sou aquí, i només em queda dir que gaudiu molt d'aquesta exposició. Moltes gràcies. També tenim la Dolors Rossell, que ella és una persona que també porta el nom de Blanes fora, en casa a Girona, a la Cambra de Comerç, perquè el dia 5 de març té una exposició, i que ella fa coses en vidre. Aleshores, bé, se'ns ha ocorregut que, tot i que no ha estat en el programa, vinguessis a portar les teves coses, les teves peces, perquè el vidre és una cosa molt difícil de fer, té uns segons en què pots treballar-lo, i a la que se't passa aquest moment és complicat. Explica'ns una miqueta la teva experiència, el teu projecte i també la teva manera de fer amb el tema del vidre. D'acord, moltes gràcies. Bé, bon vespre a tots. Primer de tot, molt agraïda per aquesta oportunitat a l'Arcada. Bé, per coincidència, això és una exposició de dones artistes i l'exposició que farem a Girona també és una exposició col·lectiva de dones. Dones que treballem el vidre amb diferents tècniques, des dels vitralls, algunes més conegudes que d'altres, vitralls, emplomat, escultura, també pintura sobre vidre, amb fred, amb calent, i el fusing, que és bàsicament la tècnica que faig jo, o vitrofusió també es pot dir, i el termoformat. Llavors ens vam unir perquè és el mes de març, la inauguració la fem el dia 6 i tots evidentment sou benvinguts, i l'exposició estarà tot el mes de març a Girona.
Aquí hi ha informació per si algú vol més detall de l'horaris i tot. I ens vam unir perquè l'any passat, al desembre, el vidre, el treball artesanal del vidre va ser declarat Patrimoni Immaterial Cultural de la Humanitat. El vidre és un gran desconegut a casa nostra, vull dir, tothom coneix els vitralls i tothom coneix qui bufa amb canya, però les coses que es poden fer amb vidre són impressionants i aquí no es coneix gaire. Llavors l'Associació Catalana del Vidre, a la qual jo pertanyo i totes les meves companyes també, tenim el propòsit de donar-lo a conèixer, de promocionar-lo i això, d'obrir les portes a tothom perquè el coneguem. I he portat un parell de peces com a mostra del que faig. Aquestes no són les de l'exposició perquè no volia fer spoiler, però és perquè veieu una mica el que es pot arribar a fer. I si algú té alguna pregunta, doncs aquí en teniu. Gràcies. La llista d'artistes dones és bastant llarga. Tenim 9 artistes, i els nomeno. La Mariana Álvarez, que és la senyora que fa les africanes. La història d'ella és molt maca, a mi personalment m'agrada molt, la vam conèixer l'any passat anant a Madrid, que d'aquí el dia 6, 7 i 8 anirem a Madrid a veure fires i anem de pesca, com aquí diu, anem a veure artistes nous, per incorporar propostes noves, perquè hi ha artistes que exposen a Madrid i no exposen a Catalunya. De fet, ella no exposa cap galeria de Catalunya, només a nosaltres. I la proposta d'ella és que fa 15 anys va anar a l'Àfrica amb el seu marit, es va enamorar de l'Àfrica, el seu marit és metge, llavors van decidir que cada any, durant 30 dies, anaven a l'Àfrica. El marit se'n cuida de curar i de cuidar la gent malalta, i ella a l'escola amb els nanos, doncs, a dibuixar, a pintar. I tenim aquí una mostra de les fotos que després ella fa, que després les porta en el tema artístic quan arriba a casa. Bé, és una manera completament diferent de fer, és molt original i crec que està molt bé. Palma Alvariño és l'artista del final, la noia que està en negres. La característica d'ella és que fa un quadre amb un sol color. Si tu te donen un color i diu, aquí tens un color, explica't fer un quadre i que sigui maco, doncs això és un tema difícil. Laia Badós, que la tenim aquí darrere, una artista de casa nostra que hem sonat moltes vegades i ens ha vingut a veure moltes vegades, m'encanta fer aquesta mena de trobades amb nanos per pintar, està visquent a Llançà, però la Laia és de casa. La Laura Bofill és la noia de les flors, allà darrere, que tots veieu, acabat amb una resina que és epoxi, una resina industrial molt dura, una manera nova on s'incorpora un material industrial al tema artístic. La Mònica Castany és la noia de la Tere, que tenim a la Tere, que és un kimono, una noia que espera. Mònica és una noia d'uns 45 anys, amb un bon cop de pinzell, amb un contrast superxulo per quan fa una figura. Maribel García Benito és la noia de les cadires i del vermell, tenim una peça de cada una de les dues tècniques que està fent. Va estar amb nosaltres aquests dies a Brussel·les i ara ens estava comentant que està fent unes tècniques noves que estem esperant veure-la aquesta setmana que ve, ara que anem a Madrid. Candela Muniz-Guren és aquesta escultora d'aquí tan interessant, que és com un mecano, amb peces esmaltades, una artista que hi hem vist coses molt interessants, que va estar elogiada pel director de la Fira de Londres com una obra artística completament diferent i innovadora, i que és capaç de fer peces tan petites i peces grans com de 3 metres d'alt, muntant un puzzle amb les seves peces de colors. L'Inés Bellfortuny, l'artista que tenim aquí darrere, mars, colors, textura, i la Janina Boro, que és la senyora que tenim aquí al costat, que és la persona que ens ha fet els dos quadres preciosos de l'aparador, que és la primera vegada que es posa amb nosaltres, és la primera vegada, oficialment, que sí, Diana, i que espero que també us agradi molt. Ella és una persona que fins fa no molt de temps li agradava molt pintar en plan amateur, però ja fa un temps també que està en el plan professional, exposa en casa de nosaltres, ha presentat peces al MEAM, al Museu d'Art Modern, m'han acceptat, va estar a la fira ara de Cal Roer este año pasado, Diana, ¿estuviste? Yo estaba en Suecia, en Alemania, en Karlsruhe,
Broadway también. En Bruselas. En Bruselas también. Sí. Vale. En Madrid, Artes 3. Artes también está en Madrid últimamente. Sí. Y bueno, y tu obra es de flores básicamente, ¿no? Sí, básicamente de flores. ¿Nos explicas un poco lo que haces? Sí, yo puedo explicar un poquito. Yo trabajo con flores e intento expresar mis emociones y sentimientos a través de imágenes de flores y trabajo con pintura al óleo y a varias capas e intento dar mucha atención a los detalles para dar más vida, más sensación de realidad. Y las flores me dan muchas oportunidades para expresarme porque yo puedo utilizar muchos colores, formas diferentes, texturas e incluso caracteres de flores son diferentes. Y para mí cada flor es una historia, es un retrato. Y por ejemplo, este iris para mí es una persona noble con ropa lujosa y un caballero elegante exigente, y flores de rosas, por ejemplo, chicas jóvenes muy guapos, muy diferentes. Entonces, cada uno puede ver algo diferente en mis obras y yo creo que es interesante también. Entonces, yo espero que mis obras os traigan alegría y buenas emociones. Muy bien. Muchas gracias. Bé, acabem una mica aquesta presentació per no fer-ho excessivament llarg. I en Dani em sembla que és tot a punt, el qual fa que les expectatives els anem aixecant. Bé, en tot cas, una exposició col·lectiva sempre és una barreja d'artistes que ens permet anar d'una a l'altra, a descobrir propostes, a mirar llenguatges, a mirar estètiques, a descobrir coses. L'anècdota, que no hauria de ser anècdota, és que tot això siguin dones. A veure, per què no? Perquè el talent no té sexe. Per què? Perquè la imaginació, la creativitat no caben, no són masculins ni femenins. Nosaltres en l'espai de l'art sempre hem tingut homes i dones sense cap mena de predisposició a classificar, a catalogar o a separar, no. Per nosaltres, quan viatgem, quan anem a fires, quan entrem a tallers, quan estàs mirant un quadre, quan estàs mirant una escultura, una pintura, no penses en el sexe del seu autor. Això quasi bé frega l'absurditat. Però en el context actual estem obligats, i així ho fem, a fer aquesta exposició un cop a l'any. La volem fer i estem encantadíssims de fer-la i ens sentim absolutament alineats amb tothom que fa aquest pas endavant per aquestes dates. La qual cosa fa que avui tenim una exposició titulada Women's Art, com deia en Carles, els artistes són dones, però per nosaltres són artistes. Són persones que es posen davant d'un espai blanc, d'un espai buit, d'un espai nu i comencen a deixar part del seu llenguatge, de la seva escritura, de la seva pell, de la seva imaginació, de la seva creativitat i avançar, avançar, avançar. I deixar-se una mica el seu caràcter en l'obra. Més enllà, insisteixo, que ara són dones, però no. Mireu un quadre, disfruteu de qualsevol peça que estigui exposada, tant si és l'energia que ens pot portar aquella noia d'allà al final de tot, que treballa amb negres, amb rasgos, com la creativitat d'ella que ens porten els aparadors, la sensibilitat, l'equilibri de flors, de colors, d'espais, d'atmosferes fantàstiques que tenim d'ella en l'aparador. La qual cosa fa que aquesta exposició, insisteixo, descobriu-hi tota aquesta varietat d'aportacions artístiques, enriquidores totes. Hem procurat fer una exposició de dones amb el mateix rigor que faríem qualsevol altra exposició, només amb els criteris de qualitat, originalitat, creativitat, i que quan saltem d'una a l'altra cada una ens aporti alguna cosa, sensacions i adjectius que podem posar quan mirem cada peça. Des de la part ètnica que ens pot portar aquesta dona que busca a l'Àfrica el món de la dona i que és una fotògrafa i que l'imprimeix a sobre d'un metacrilat, fins a les atmosferes d'ella, que poden ser atmosferes suaus, pintures que et deixen aquell final feliç. Mires una obra i et transmet alguna cosa màgic, que et deixa tranquil, que no et deixa desconcertat. Per tant, aquesta exposició, insisteixo, la continuarem fent
la continuarem situant en aquest context que pensem que més que mai ha de ser-hi i que en el fons del tot plegat, l'art és art i el talent no té ni tindrà ni ha tingut mai sexe. Per tant, benvinguts en aquesta exposició i descobriu el que us agradi de cada un dels artistes. Regaleu-li temps, regaleu-li un moment i veureu com és absolutament gratificant la màgia que et dona i et torna l'art. Per tant, benvinguts avui ara aquí i ara sí que ja no tindrem excusa i ens anirem amb en Dani a provar aquesta història que ens ha preparat per avui, afegint-se amb el llenguatge, amb el missatge i amb la imaginació de la cuina seva. Bé, aquí acabem. Gràcies.